Sí, me preocupa más que no el partido del Paris Saint-Germain, que nos quedan muchos días todavía, ¿no? Vamos a centrarnos en la Liga. Creemos y queremos lucharla, que la podemos luchar, y mañana es vital ganar estos tres puntos para meter un poco más de presión al Real Madrid. Es un futbolista bestial per nosaltres, no? I crec que està en un gran moment de forma. Avui precisament li he comentat que l'altre dia és un dels millors partits des de que ha arribat a Can Barça. Per tant, està a un nivell molt alt, torna a estar al nivell que ell vol, es troba bé físicament, ha tornat bé de la selecció, bé, futbolista importantíssim, vital pels nostres interessos. Bé, de tots els que has dit estan bé, a excepció d'Andreas, que encara té aquesta molèstia als Aquiles i que segurament demà no podrà estar, però veurem les sensacions. Els altres estan bé, els altres estan disponibles, i el Marc ha sigut un ensurt. Està bé.